gaire, no? Vaig olorant, i llavors, quan noto ja que l'olor es porta, l'olor de l'espectador coincideix amb la carta, dic, aquí és on hi ha la carta, no? Amb la qual jo m'agradaria, amb quina mà has agafat la carta? Aquesta, doncs mira. Bueno, deus haver anat a tocar les vaques, és normal. Però bé, però és millor, això és un avantatge perquè així es reconeixerà millor l'olor teva, val? És conya, vull dir, estic fent una mica de teatre, no fos cas que t'ho poguessis ara. Però bé, anem a barrejar una mica i talla. Vull dir, tu mateix també, per complicar-ho, aquí està. Sí, tu sobre, no? Sí, vinga, i lia-la més i... Va, està bé. Sí, corren molt perquè són noves. Bueno, tallar em referia a que deixessin completar. Ara no els tornis a deixar igual que abans perquè... Vale, aquí està, moltes gràcies, perfecte. Doncs ara sí, Jo començaré i a l'imprevist de l'olfacte, Moxa dintre. Jo ja tinc una lleugera idea. Ja em fes... Home, però si borres l'essència i... No, però sí, va. Anem a veure. Bueno, ara faré un... No acabo de notar. Faré un gest que sonarà una mica... Bueno, semblarà una mica estrany als grans, però bé, els petits no ho notaran, Jo et diria... Acaba de caure una bota. Jo diria que aquesta és la teva. Anem a veure, tu també posa la mà, així. Com tu li feies amb el Jofre. Ja la tinc. Aquest ha sigut més ràpid. Espera, no, ara... Està complicat. Tinc. Sí. Efectivament. Aquí està. Bé. Doncs ara m'agradaria que tu posessis el dit aquí, Pep. Posa el dit aquí i tu, com has dit? Aleix, posa el dit. De manera, amics, que jo, a través de l'olfacte, acabo de trobar dues cartes. Ara m'agradaria, sisplau, que diguessis quina era la teva. Espera, aixequeu els dits. Podríeu dir... Quina és la teva? L'as de trèvols. As de trèvols, perdona. I 7 de cops. Bé, ja, bueno, això és poc per un mag, no? Tampoc ha estat tan d'allò, però per això, per aquest motiu, jo intentaré ara... Ja hem acabat. Doncs ho faré més difícil encara. Bueno, està començant a ploure, però no passa res. Mira, espera, algú podria deixar un paraigua amb ell o així? Ah, gràcies. Li deixes amb ell si l'obres i fas a més de sombrilla, val? Merci. Així, es poses aquí dalt. Allà on hi ha els ports. Bueno, clar, aquí. Sí, bueno, perdoneu. Doncs el que haureu d'intentar ara, clar, jo... De fet ja ho puc aguantar jo, sí, perquè només haig de parlar. Mira, el que intentaré, el que m'agradaria que intentéssim, perdó, és que ara tu agafessis aquest paquet amb la mà i sense, tu també, Pep, sense mirar, hauríeu d'intentar utilitzar la intuïció. La vostra intuïció us ha de guiar i haureu d'intentar saber quines són vermelles, en el teu cas, quines són vermelles, i tu, en el teu cas, quines són negres. Les que creguis que són vermelles, vull que les vagis col·locant aquí. I les que creguis que són negres, les llencis aquí. I tu, exactament al mateix temps, el mateix, Tu poses aquí les negres i aquí les que creguis que són vermelles, Una quantitat en concret? No, les que tu sentis. O sigui, has d'anar repartint gairebé sense pensar, perquè la intuïció ja et guiarà, cap problema. Doncs esteu preparats? Vinga, va, sense mirar, Perfecte. Sí, ràpidament, vull dir, les que creieu que han d'anar allà, les que creieu que han d'anar aquí, no importa. Molt bé, sí, molt bé, cap problema, sí.
Perfecte. Aquí està. O sigui, 2 paquets que ja els heu eliminat. Anem a veure, fixa't aquí, ostres, bueno, has fet 5, encertar-ne 5 és bastant fàcil, no? Tu també n'has fet, bueno, tu ja n'has fet més. Anem a veure primer aquestes. M'aguanta, sisplau, el paraigua, aquí està. Anem a veure primer, la primera, era com la de prova, podries haver fallat. Però no, l'ha fet bé, l'ha fet bé. Anem a veure, aquí està. Llavors, la segona, també, negra. La tercera també, la quarta també, 5ena i 6ena. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. Ja està, ja es pot dedicar. Però anem a veure ells, Si aquí hi ha totes i cada una són vermelles, estàs fent de sombrilla, però fatal, fatal. Perquè mira com estan quedant les cartes. Hauríem d'estar una mica atents. Bueno, es comença així, jo també vaig començar aguantant sombrilles. I mira, no, anem a veure. Anem a veure, Si aquí hi ha totes les cartes són vermelles, vosaltres no ho sé, però jo em cago. I vosaltres no us cagueu, si més no. No, sinó que el que heu de fer és aplaudir-lo, Sí, anem a veure. Mira, bueno, una, de moment, Una, ja us dic. Però, per exemple... Mira, una altra. Hòstia, una altra... Una altra... Hòstia, veig que no em negoci una altra. Un fort aplaudiment! Crec que ja podeu anar allà i... Aviam, m'agradaria fer-ne un últim, perquè tal com ha estat allò. I necessitaria, doncs, també una persona que... Tu mateixa em pots ajudar, val? I una altra, doncs, que em vulgui aguantar el paraigua. Bueno, si quedem tan pocs, deixem-ho aquí. Bueno. Agafa això, molt bé. Mirem molt ràpidament, un joc molt ràpid. Atenció, mira, m'agradaria que agafessis una carta i la miressis i l'ensenyessis a tots els que estan aquí, val? Mira, agafes una tu mateixa, l'ensenyes... Jo no miro. Vale? Ensenya a la càmera. A la càmera, A la càmera, que quedi gravat. Vale, està molt bé. Doncs mira, vull que la col·loquis aquí dalt i tu mateixa, fixa't, talles així. Agafes un paquet, poses allà, molt bé. Sí, cap problema. I el resta a sobre, molt bé. I si vols fer-ne un altre, així, es queda bé per tot. Doncs jo el que intentaré serà també endevinar-la, A veure, mira. Bueno, primer de tot, tu la veus per aquí, veus que estigui a algun lloc, bueno, que abans hem separat les cartes. La veus per aquí, sí? Perfecte. Doncs fixa't, Jo, si em deixes concentrar, aviam... Sí. Jo diria que la teva carta era negra, sí o no? No era negra? No, era vermell, ara em ve més, era vermell. Si no és negra, és vermella. Ara, veig que cada cop neixen més llestos. Però no passa res. O sigui, no era aquesta, no? Vale. Bueno, jo soc mag, ho intento arreglar, Mira, no t'ho perdis. Quina era, podries dir-la? Digues. Ja el tinc aquí. El 9 de cors. El veus? No, no? Bueno, heu de tenir imaginació, fixa, perquè si jo... Un fort aplaudiment. Bé, doncs, és que no em vull allargar perquè la cosa s'està posant malament. Gràcies pels pocs que heu estat aquí. Seguim disfrutant de la fira i fins una altra. Molt bé.